Igualada arrenca un any més la campanya de Nadal sota l'eslògan Igualada, els Reis del Nadal. Engloba més d'un centenar d'activitats, compliran els carrers i les places del centre de la ciutat. L'Ajuntament ha iniciat per aquest Nadal una campanya comunicativa protagonitzada per aquelles persones anònimes que fan possible el Nadal a la ciutat. A més, a partir d'aquest divendres s'encendran els llums que decoraran els principals carrers d'Igualada, tot i que aquest any s'apagaran a les 9 del vespre, els dies no festius, en record als consellers empresonats i als líders d'Òmnium i l'ANC, que encara són a la presó. Sabeu que nosaltres des de fa 6 anys hem volgut donar-li un toc molt especial al Nadal, que la ciutat ho visqués de manera especial, amb els guarniments, amb l'activitat, aprofitant també doncs, que és una època comercialment molt activa doncs, per seguir apostant per aquesta capitalitat comercial que té la ciutat d'Igualada, i hem fet una imatge gràfica. Sabeu que en el món de la comunicació és molt important al segle XXI tota la comunicació gràfica, i hem volgut fer una aposta també per un grafisme molt destinat a les xarxes socials, al fet de que ens puguin conèixer fora d'Igualada doncs de manera també molt important. La nostra intenció és que la gent d'Igualada s'ho passi molt bé i gaudeixi de la seva ciutat, però sobretot que vingui també molta gent de fora a gaudir de la nostra ciutat. El que farà com a gest i perquè la gent visualitzi que aquestes festes no són com les de sempre, sempre hem tingut durant les festes de Nadal els llums de la ciutat encesos durant tota la nit, i aquest any doncs, els tancarem a partir de les 9 del vespre en senyal doncs, de disconformitat, de senyal de solidaritat amb els presos polítics actualment doncs, empresonats a Madrid i amb el president i els consellers exiliats a Brussel·les. Per tant, és el gest que aquest Ajuntament farà. Primer, per no perjudicar el comerç, els volem mantenir, però alhora volem mostrar a la ciutadania que s'estranyarà que a les 9 del vespre els llums s'apaguin. Doncs quan la gent s'estranyi, el que volem i que volem que ens ajudin a transmetre és que s'estranyin pel fet de que això no, que està passant no és normal, i per tant les llums de Nadal no s'obriran de manera normal. A banda dels personatges anònims, la campanya de Nadal també tindrà com a protagonistes els pastorets de l'Esbart Igualadí, o l'Esmolet i l'Esmoleta. A més, un dels cartells es podrà personalitzar amb fotografies personals. Un dels cartells que és personalitzable, és a dir, es podrà recollir, els comerços de la ciutat el podran recollir aquí a l'Ajuntament i podran posar una foto seva per ser també els Reis del Nadal. Veieu? És com aquest. Podran enganxar la seva foto, fins i tot vosaltres, per posar-lo a casa. I amb Igualada els Reis del Nadal podran viure tot el Nadal tenint-nos sempre al costat. D'aquesta manera, el centre de la ciutat s'omplirà de vida amb més d'un centenar d'activitats, des de les més tradicionals fins a les més atrevides. Com a novetat, aquest any, els igualadins i igualadines podran caminar pel Camí dels Desitjos, un recorregut pel casc històric de la ciutat format per 2.018 espelmes, que els vianants posaran al terra dins d'un fanalet de paper i on hi podran escriure els seus desitjos per l'any vinent. No hi faltarà tampoc la consolidada pista de gel a la plaça de Calfont, que aquest any ocuparà 350 metres quadrats, ni tampoc la Fira de Nadal, coorganitzada per Fira d'Igualada i l'Associació del Barri de la Font Vella. Complirà els carrers del centre històric de la ciutat els caps de setmana i també els dies festius previs a Nadal, amb casetes de fusta i parades de tot tipus, amb productes artesans propis d'aquesta època. Se'n muntaran 40 parades, entre casetes de les de fusta i parades tradicionals, amb tot el que és la plaça de l'Ajuntament, la plaça Pius 12 i el carrer Santa Maria. I s'ha intentat que tots els productes d'aquestes 40 casetes siguin relacionats amb el tema de Nadal. Torrons, vins, figuretes, etc. No? Per tant, tindre doncs, un caire més nadalenc i sortir una miqueta del que és l'artesania tradicional. No? La campanya Igualada als Reis del Nadal es podrà seguir també per les xarxes socials, amb el hashtag Coixinet als Reis del Nadal. La ciutadania podrà compartir-hi les seves experiències i fotografies, i a més podrà informar-se sobre totes les activitats programades.